Com us contarà el campió, 3 anys, 3 competicions seguides, plata, or i plata. Jorge Ureña, quasi res que diu el paperet. Això no és gratis, eh? Això ningú te ho regala, tot ho tens que treballar tu. Però n'hi ha un titular que m'ha agradat, que me'l descifre el campió. Jorge Ureña, 2 puntos. A falta de preparación, tiré de recuerdos y experiencia para lograr la plata europea. Tela marinera. Señor Ureña, don Jorge, bona vesprada. Bona vesprada, què tal? Enhorabona, campeoníssim. Moltes gràcies. Escolta, este titular que he llegit jo, com es pot fer això? Com pots estar competint i recordant experiències per a que no te se'n vaja la medalla de la mà? No, bueno, al final és el deport d'este porte practicant-lo tota la vida, no? I és simplement, pues, encara que enguany per la lesió no hagi competit molt o no hagi entrenat al 100% com m'agradaria, bueno, pues és recordar les sensacions que ha tingut a 3 anys i més o menys com gestionar cada prova per a poder fer-la al 100%. Que meravella. Escolta, el plusmarquista te ho va llevar l'or per un pam, no? Sí, sí. Te ho veus molt difícil, no? Com? Sí, a veure, el francès és molt fort i és molt complicat guanyar-li, perquè a dia d'avui és el nou amàs de les proves combinades i, clar, sempre que estigui ahí serà molt complicat. A no ser que passi res, sempre serà molt complicat guanyar-li. Sí, però el d'O'Neill està fort, 27 anys, 3 medalles consecutives, plata, or i plata, això no... Jorge, això no ho regala ningú, això tu ho tens que guanyar tu, dia a dia, Sí, així no, al final és molt sacrifici, molts anys d'esforç, i al final, bueno, de moment estic traient els resultats que estic proposant-me i ojalà continuï, no? Ojalà vinga una altra medalla d'ací a 2 anys i continuem acumulant-les. Ahí estem veient l'abraçada de la dona a Jorge. Una volta més es repeteix la història. Estes són imatges de la medalla d'or, recordem, quan va plegar amb la medalla d'or. Ara ha plegat al seu poble amb la medalla de plata. Jorge, la pandèmia, el bitxo, el Covid, com vulguis dir, t'ha passat factura, no? Sí, en estiu va ser uns mesos, bueno, l'any passat van ser uns mesos molt difícils, no? Sobretot quan encara estan els Jocs Olímpics a la vista, que era l'objectiu que tenia, i no podíem entrenar, no podíem eixir de casa, entonces, clar, va ser un moment un poc crític, i sobretot després, quan no tindré objectius, doncs, bueno, sí que és de veres que van tindre un baixonet, perquè, clar, el meu dia a dia va actius que tinc a deportiu, i, clar, si no n'hi ha, doncs, va ser un poc difícil, però, bueno, vam eixir d'ahir, vam començar un poc i de moment la cosa va prou bé. Sí, senyor, que si res que diu el paperet, estava bé, jo, les imatges en teledeporte, bueno, jo com moltíssima gent en tota Espanya mirant a l'Alacantí, bueno, alguns dient el d'Alicante, però una gran majoria dient el d'O'Neill, Alicante, que és com ja que dir-ho, un colidenc, com té que ser. Escolta, a partir d'ara, preparar-te per a quina és la següent proposta de Jorge Ureña? Bueno, pues ahora el objetivo que tengo es estar en Tokio, en la que sería la primera Olimpiada, y claro, antes habrá que hacer alguna combinada para algunas pruebas para hacer marca y bueno, pensar un poco en Tokio, pero claro, me hay que hacer antes la marca, sino que iré en paso a paso, entrenamiento y a ver conforme ir, con vais trobarme y aún competiré para que vaya así. Sí, señor, ahí estará, yo tengo claro, allí estará en las Olimpiadas este chaval, porque es un chaval, 27 años, de O'Neill. Per cert, a última hora Eusebio no va poder viatjar, no? Sí, així no és. El va ressentir d'una lesió i el va haver de quedar en casa. La veritat que, clar, jo em vaig enterar també en l'últim moment i és una pena, no? Però el deport de la Xina ha deixat la part roïna i espero que es recupere i que també a Tòquio anirem ahir a donar-ho tot i sobretot això, que recupere pront i comencen els entrenaments altra volta a saco. Bé, doncs aprofitem, Jorge, per enviar-li una salutació enorme a Eusebio Cáceres, que recupere pronte i a veure si les dos màxims potències que tenim en la província ens representen, que ho tinc clar, a les Olimpiades de Tòquio. La primera en felicitar-te, la teua dona o no? Sí, home, clar, la meva nòvia. Bueno, la teua nòvia, bé, la teua parella. La primera en felicitar-te, no?
evidentment, bueno, és la que estava mantenint, més o menys parlant en ella durant la competició i, bueno, després la meva família, ma mare i el meu germà que estaven en casa i, bueno, mon pare que per suposat que estava allí amb mi. Perfecte. Una abraçada a tota la família. Jorge, enhorabona, estarem en contacte. Recorden, un deportista campeón de Europa, de Onil, provincia de Alicante, que no se le olvide a ningú, y lo que te rondaré. Una abraçada molt forta, campeón, cuida't. Moltes gràcies. A tu. Bueno, pues ya ho veuen.